Nosaltres ja vam començar en el 2004, que ell, amagant la seva condició de parella gay, i de gay i de parella, es va presentar per l'adopció internacional a Rússia. Ell el van tombar, ja no va passar la idoneïtat en el 2004. Vam consultar-ho en un advocat i ens va dir espereu-vos que surti la llei dels matrimonis gais que probablement podreu adoptar. I això ho vam fer, ens vam casar el 2007, vam presentar el 15 de setembre, el 16 d'octubre vam presentar els papers, ens ho van denegar la segona vegada també com a matrimoni gai, perquè jo soc seropositiu, tinc el VIH, i es van agafar això, ens ho van denegar i vinga a denegar. L'argumentació en el 2007, que ja era una malaltia crònica, no era una malaltia mortal, era que al cap de 4 o 5 anys ell es trobaria malament, desenvoluparia la malaltia i no es podria fer càrrec de l'ell. Però això que no era cert. Això ho van dir en el 2007, quan la gent ja, si es medica, ja no es mora d'això, ni molt menys si porta una vida normal com qualsevol altra. Llavors, a partir d'aquí vam reclamar, després de molt insistir, vam aconseguir que ens poguessin fer el test d'idoneïtat. La primera reunió que vam tenir del test d'idoneïtat ja ens van dir que ens el faríem però que ja sabíem el resultat, o sigui que d'aquí ja havien trucat allà per dir venen aquesta parella, dieu-los que no. No van seguir els conductes habituals de com es fa el test, no ens van fer les entrevistes pertinents, sinó que ens van fer només un test de 600 i escaig preguntes i un altre test de 200 i escaig preguntes. Que no els hi fan a ningú. I després ens van donar el document de no idoneïtat, dient que jo més o menys era un psicòpata, més o menys, i ell un manipulador i no sé quantes coses més. Van afegir-hi més llenya a la negació. Vam recórrer, ho vam portar al tribunal, vam guanyar i fins i tot la Fiscalia de Menors estava de la nostra part. Vam fer una sentència que tombava de dalt a baix tot el que va dir l'Associació Parlament. Llavors ells van recórrer perquè segons ells és el que tenen estipulat sempre, anar perdent temps, van tornar a perdre, van tornar a recórrer, van tornar a perdre, i quan ja no van poder recórrer pel lloc, llavors es van entregar una carta que nosaltres formàvem part de les adopcions i que teníem la idoneïtat judicial, no l'administrativa, que és la que et donen ells. Segons ells, són exactament igual, però sempre posen si és jurídica o administrativa. S'estan donant criatures a parelles del 2009, del 2008. Nosaltres som del 2007, la nostra antiguitat és del 2007. No ens donen explicacions del per què hi ha aquesta diferència, quan nosaltres, el nostre perfil de criatura és tan fàcil com de 0 a 5 anys, acceptem també parelles de germans, és a dir, és un perfil molt i molt ampli. Nen o nena i de qualsevol ètnia. I ens diuen que simplement no troben cap criatura que compleixi amb el nostre perfil. Això dels perfils és una cosa que remenen ells, controlen ells, tu els demanes sobre el teu perfil, no et donen ni el teu perfil, nosaltres no demanem el perfil d'un altre. Jo no sé quin perfil tenen les persones, bueno, sí que sé el perfil. El perfil que tenen aquestes persones són perfils amb els quals no s'hi poden posar. No poden enfrontar-se contra polítics, contra advocats, contra periodistes, perquè tenen por. O, bueno, probablement perquè pensen que la seva condició de gai és compensada doncs amb el fet que siguin metges, que siguin funcionaris, que siguin etc. Sí, és la parelleta típica de gai que surten a les pel·lícules. Professions liberals, amb una bona casa i un bon salari. Sí, modern family. Potser hi ha una discriminació classista. No, homòfoga no, perquè hi ha parelles gais que tenen classe, que adopten, com que tampoc et donen cap mena de dir, bueno, és que si demanes qualsevol cosa, això és confidencial. A veure, si jo et dic quanta gent hi ha llista d'espera abans que nosaltres, després que nosaltres, quantes adopcions s'ha donat a famílies que tenien la idoneïtat judicial i no l'administrativa, que és la seva, donen... No, no, això és confidencial. Estan jugant a escoltar-nos i a que, des del primer moment. Ja que vagi passant els anys i que des quan surti un nen digui, és que ara ja sou massa grans. Mira, estan jugant quan vam començar en el 2004, deixa'm pensar, aviam, són 9 anys menys, jo tenia, doncs, 40, tinc 46, en tenia 37, 37, compto bé, tenia 37, ara en tinc 46. Clar, estan mirant d'esgotar-nos i que el temps passi, que puguin dir en un moment donat, bueno, ara la idoneïtat que ens caduquen el 2014, no us la fem perquè ja som molt grans. El síndic de Greuges va anar-hi... Des del primer moment s'han preocupat molt. Jo aconsello a tothom que vagi al síndic perquè és l'única arma que té el ciutadà per enfrontar-te contra la gairebé
diguem entre cometes, per no ofendre ningú, la tirania de, del funcionariat que està inamovible en una postura i no es vol ni pronunciar. Bé, per posar un exemple d'aquest immobilisme, malgrat que sigui cert, la directora en una ocasió a mi em va dir paraules textuals, jo al síndic li dono la informació que considero oportuna per cada cas i no la informació que ell vulgui. És a dir, que ja t'està dient, jo explicaré el que vulgui, hasta ahí puedo leer, y punto. No et diu, no. I és clar, el síndic ha de treballar amb dades generalistes, no pot ajudar-te d'una manera fefaent, d'una manera sòlida, i per molta voluntat que hi posin, doncs mira, doncs es queda la cosa allà aturada. Has d'anar per justícia i, bueno, i en ello estamos. Ara ja tenim un altre advocat i, bueno, i en ello estamos, i esperem doncs, que la cosa puguem desencallar-ho, perquè encallat ho està, que diguin el que vulguin, però encallat ho està. Ells diuen que no, són llargues... Ells en cap moment han dit que no són llargues, sinó que sí. Estem a dins de la llista d'espera, que hi ha gent que fa més anys que s'espera, però si bueno, aquesta gent que fa més anys que s'espera, quin tipus de nen mira, està disposat a adoptar? És confidencial. El que no s'entén de cap de les maneres és per què hi ha gent que està des del 2007 com nosaltres, o segons ells, que això no ho sabem, des del 2006, hi ha gent que ha presentat els papers el 2011 i el 2013 ja té la criatura. I hi ha gent que el 2007 van presentar els papers i el 2010 els hi van donar la criatura. Per exemple. No entens per què, no et donen explicacions. Un grup parlamentari dins del Parlament que ens ha donat suport i que ha pressionat directament a la consellera, que la consellera Munté ha sigut molt sensible, la veritat, amb el nostre cas, ens consta que ella n'és conscient, però és clar, això no és un tema polític, això és un tema administratiu, és un tema del funcionariat que porta aquí més de 15 anys i després de 15 anys s'ha creat al damunt seu una cuirassa que, no és, que sobrepassa el que és el secret professional, sobrepassa el que és el secret íntim de les persones. Se l'han fet, creiem nosaltres, perquè elles puguin fer i desfer la mida del seu gust, ningú les molesti i que ningú els hi demani explicacions de res.